Benvingudes i benvinguts a El Trencadís, el vostre espai cultural i de molt més. Tenim unes propostes molt interessants que vos passem a contar. L'Aula de Música del Vicerrectorat de Cultura i Esport de la Universitat de València fomenta amb els seus concerts de tardor 2023 la difusió de la cultura musical. Des de novembre i fins a maig de 2024 s'organitzen més de 40 concerts de música de cambra en els auditoris propis de la Universitat de València, com són la Capella de la Sapiència del Centre Cultural La Nau, la Sala de la Muralla del Col·legi Major Rector Peset i l'Auditori Joan Plaça del Jardí Botànic. En els programes musicals d'aquests concerts es tracta de seguir una línia de suport a la música valenciana. L'entrada a tots els concerts és gratuïta, amb invitació que cal reservar a la web de la Universitat de València. I viatgem des del sentit de l'oïda al del gust, perquè fins al 19 de novembre podem gaudir de València Cuina Oberta, un festival que t'ofereix el millor de la gastronomia valenciana. Participaran més de 50 restaurants de la ciutat i voltants amb menús i experiències gastronòmiques dissenyades especialment per a l'ocasió. València Cuina Oberta és una oportunitat per a menjar de luxe amb plats elaborats amb productes de temporada directes de l'horta valenciana, les llotges del territori, els mercats municipals i la tira de comptar. A què esperes per a saborir la nostra terra? Continuem amb una proposta cultural amb joves músics del Camp de Túria. El 19 de novembre, a les 6 de la vesprada, l'ensemble de clarinets del Conservatori Professional de Música de Llíria organitza un concert a l'Auditori Municipal de Benissanó. Aquest concert serà l'avantsala del viatge cultural anual que realitza l'ensemble, representant a músics joves de la Comunitat Valenciana per Europa. Enguany, els concerts europeus del grup de clarinets tindran lloc en desembre en París i en els Països Baixos. Si voleu gaudir d'aquesta oportunitat abans de la seva gira europea, Benissanó els acollirà el pròxim diumenge amb entrada lliure al seu auditori. Per a finalitzar el trencadís cultural, avui a la secció Càpsula il·lustrativa, vos presentem Fuerte y Frágil, la primera obra de la il·lustradora i instagramer Marta Marín, també coneguda com a Blanco y Miedo a Instagram. Aquesta obra tracta sobre com cuidar de la nostra salut mental. Fuerte y Frágil és una història que tracta de viure de veritat. És emotiva i conta una preciosa història sobre el que ens fa únics i com cuidar-nos en els moments més foscos. Aquesta és una invitació a recuperar aquelles coses que ens fan brillar i sentir intensament. Un recordatori per a no oblidar que podem ser forts i fràgils alhora. Així que no dubteu i busqueu aquesta obra, Fuerte y Frágil, en les vostres llibreries de confiança. I així finalitza el nostre trencadís cultural. Esperem que hàgiu pres bona nota i gaudiu de totes aquestes propostes. Amics i amigues, fins la pròxima edició.